Es casa meva. Sí, es pot dir ben bé. Jo, des dels 10 anys que vaig entrar a l'escolania, el 1927, doncs solament he estat a fora els anys de la revolta espanyola, de la guerra. I vaig estar 2 anys d'aquests anys a fora i vaig tornar i m'hi considero casa meva. M'hi trobo tan rebé, des de petit ja. Aquí mateix jo havia estudiat d'escolar, era una mica diferent, però hi havia pianos o harmònions, etcètera, i havia estudiat. Doncs m'hi trobava com a casa, i un ambient molt senzill. El fet de que l'escolania hagi evolucionat, per força havia d'evolucionar, no podíem pas fer una altra cosa, quedar-nos tancats ens haurien. S'hauria fet molt més a l'escolania. No hauríem tingut nois sensors. No els exprimem, no. Els deixem que s'esplaguin. I després tenen, els dissabtes, tenen una excursió els dimatins, que déu-n'hi-do, fa bonic. Qui ho pogués fer cada dissabte? Doncs que l'escolania s'hi està molt rebé. Molt rebé. Això ho diuen tots els pares dels escolans. És curiós, eh? Vaig a mirar almenys d'enfocar-los una mica tal com jo sentia. La veu més càlida, més aguantada, més expressiva, no cantar de gola, eh? I això eren defectes que s'havien d'evitar molt, molt, molt llavors, que era molt, un estil molt extès per tot arreu. La meva intenció és de fer-los músics, de fet, és una gran satisfacció per mi veure i saber que tants antics escolans segueixen la carrera musical. El famós pedagog català en Galí diu: la música és necessària per la formació de tothom. La música obre horitzons, serveix per expansionar els sentiments, omplen l'intel·ligència de mils sensacions i mils pensaments. I la música és del tot necessària per la formació. De cantors, més de 1000, molt més de 1000. I a tots els volia, vaja, els volia veure, i a vegades estan temps sense tornar aquí, tindran les seves raons, oi? Però a vegades els veus i saps qui... els coneixes, però no te'n recordes el nom. És un sofriment, això, Nosaltres ens trobàvem, als anys 70, moltes dificultats pels estudis, conjuminar els estudis generals i la música. Vaig començar, em sembla que el 71, sembla, fins... vaig estar uns 20 anys a fer els 8 volums. 20 anys. En el mètode hi ha moltes... la manera, el sistema, seria difícil d'explicar això, el sistema de treure la veu. És molta paciència amb els nois, molta paciència i molta exigència. Jo canto a Déu, no solament resant, lloo a Déu i a la Mare de Déu, Montserrat, l'honorem d'aquesta manera, amb el millor que tenim nosaltres, persones, el cant, la música. Què faig? Des de la vida de monjo, jo de monjo, que no es creu que no hi ha gaires hores lliures, Doncs no, treballo, però tot ordeno les meves coses. Faig una classeta de violí, els més petits, molt divertit, però s'ha de tenir uns nervis relaxats per no comunicar-los amb ells, perquè és bonic veure el procés que fan. Jo no ho hauria fet, jo ni pensava. Quan m'ho van dir, m'hi vaig enfadar. Ja m'ho van dir, no s'enfadi. Vaig dir: però escolteu, per què feu una cosa així?
I dic, no, no, està bé, però, feu un altre, però... és normal que jo reaccioni d'aquesta manera. No sé, que mai. Mai a la vida he pensat una cosa així, mai. He fet la feina, doncs, està feta, ja, però... que se n'aprofiti una altra. I jo seré content, jo seré content d'assistir-hi. No ho faré, no ho faré mala cara, no. No ho sé per què. Perquè no he fet res extraordinari. Sí. Déu ho ha volgut així. Amigues i amics, entre els amics, els escolans, i antics escolans, sobretot. L'única cosa que en aquest moment puc fer és dir-vos gràcies. Gràcies per la vostra presència, pel vostre afecte, per l'interès que heu demostrat envers la meva persona amb motiu dels meus 80 anys i de la meva jubilació com a director de l'Escolania de Montserrat. Els que em coneixen saben que jo no he donat mai cap importància a la meva feina diària. M'he limitat a complir la meva obligació i a exercir tan bé com he pogut i sabut les tasques que els successius abats de Montserrat m'han encomanat, sempre al servei de la música i de l'Escolania. Al llarg d'anys i més anys he estat sotsdirector, prefecte i director de l'Escolania i m'he esforçat perquè tot hi funcionés de la millor manera possible i perquè els nostres escolans assolissin un nivell humà i musical que els equiparés a altres institucions semblants d'Europa. Si en bona part hi hem reeixit, ha estat gràcies a l'ajuda dels escolans mateixos, dels seus pares i familiars, i de tants i tants col·laboradors que m'han fet costat amb lleialtat i amb entusiasme, sense els quals res no hauria pogut tirar endavant. Al costat de l'Escolania i de la seva activitat constant, primordialment a Montserrat, però també de tant en tant en concerts arreu de Catalunya i a molts altres indrets, m'he preocupat també, seguint els suggeriments que m'arribaven de diverses bandes i aprofitant l'experiència feta al llarg dels anys amb estudis diaris dels escolans, de la formació musical de la nostra joventut i a poc ha sorgit el mètode i l'escola de pedagogia musical que porta el meu nom, però que tampoc no hauria estat possible sense l'esforç i la dedicació indefallent de tants professionals i sense la confiança que ens han demostrat els usuaris successius del mètode. Per tot això, doncs, em sento en aquests moments com un servent inútil que ha anat fent el que havia de fer i em dol de no haver fet sempre tot el que hauria pogut, ni d'haver encertat sempre en les meves decisions i en els meus projectes. En tot cas, no puc deixar d'agrair ben d'acord aquest acte i on correspon d'una manera especial de donar les gràcies als qui l'han organitzat sense que jo en sabés res, als qui li han participat i als qui han fet possible d'una manera o d'una altra la publicació d'aquest volum de la Biblioteca Serrador que haureu vist, que deixarà un record de la meva petjada per l'Escolania i pel món musical català. No cal dir que per part meva continuaré com sempre al servei de Montserrat i de la música religiosa i que desitjo que tant l'Escolania com l'Escola de Pedagogia Musical vagin endavant amb nova empremta i al llindar de l'any 2000 sàpiguen obrir-se els reptes del nou temps sense perdre les pròpies arrels i la pròpia identitat
i desitjo i auguro igualment al meu successor en la direcció de l'Escolania un futur ple d'èxit en tots els aspectes. Un cop més, moltes gràcies.